L'Orquestra Simfònica Càmera Musicae va tornar a oferir un concert al nostre municipi el passat divendres 24 de novembre. El concert va tenir lloc al Teatre Auditori del Centre Cultural Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant cap a les 9 de la nit i va emplenar l'auditori d'un públic que no es va voler perdre una vegada més un concert d'aquesta orquestra que ja és un habitual del nostre municipi. El concert portava per títol Avia Vital Vivaldi i va estar dirigit pel concertino director Joel Bardoloet. Aquest concert estava enmarcat dins dels actes de la programació municipal de cultura per a la tardor d'aquest any 2017.